Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquest llibret, Catalunya i futur, que és fruit d'una idea del president Rigol, ho explico al pròleg. L'Institut sol ser reactiu amb algunes de les coses que passen i que afecten a la llengua, a la cultura i al país. Per exemple, la setmana passada el ple de l'Institut va aprovar un manifest en contra dels actes que es venen succeint des de fa temps i que, doncs, pel que sembla, seguiran, si més no, encara uns dies. Aquesta actitud reactiva, quan hi ha alguna cosa que no ens agrada, diem el que ens sembla que cal dir des de l'acadèmia, ve acompanyada de manera molt més pausada d'una actitud propositiva, molt sovint, sobre temes diversos, també de llengua, de cultura o de país, fem aportacions que ens sembla que des de l'acadèmia les diferents experteses dels nostres membres poden fer. Per exemple, junt amb Òmnium Cultural, ara fa 3 anys ja, vàrem endegar tota una sèrie de seminaris, de conferències, que van acabar amb un llibret que es deia, que es diu, està accessible i també està penjat al web de l'Institut, que es diu Qüestions d'Estat. I hi havia bàsicament 5 grans àmbits que analitzaven com en l'estat del futur havien de ser l'ensenyament, la llengua, l'economia, la recerca, i altres, la cultura i algun altre. El president Rigol em va demanar a començaments d'any que em va dir que li semblava que l'Institut podia fer una aportació de manera molt, molt breu sobre diferents àmbits del futur del país, tenint en compte, sobretot, per un cantó, que aquestes aportacions fossin breus, fossin fetes per experts en cada àmbit, i per un altre, amb la idea de com hauria de ser, deixant de banda si el futur passava o no per la independència, com hauria de ser cada un dels 10 o 11 àmbits tractats en una situació no pas utòpica, però sí de millora de l'actual situació, de l'energia, de la sanitat, de la cultura, etc. I aquest és el resultat d'aquest llibret que tenim aquí, que vostès podran recollir al final de la presentació d'avui. Què pretén? Pretén d'una manera molt sintètica, perquè les aportacions s'han reduït al màxim, aquesta és la demanda que fèiem els autors, molts dels quals, per no dir tots, ja havien fet les seves aportacions amb articles, amb llibres, de vegades amb documents extensos sobre com creien que des del seu punt de vista de la política, de la medicina, de la cultura, havia de funcionar el nostre país. Doncs deia, una recomanació era aquesta, que fos breu, i una altra que no prengués com a objectiu com hauria de ser en la Catalunya independent cada un dels seus àmbits. Però resulta que una cosa que vaja, ja ens ho podíem esperar, que tot allò que els diferents autors diuen caldria que fer tal cosa, caldria que en aquest àmbit s'anés per aquí, s'anés per allà, la conclusió gairebé de tots ells és que i tot això només es pot fer si el país té plena sobirania en aquest camp, el de la sanitat, el de la cultura, el de la recerca, cosa que ara no passa. De manera que, malgrat que la idea, ara president Rigol segurament hi dirà la seva, malgrat que la idea era preparem un document perquè abans de l'1 d'octubre la ciutadania, si vol, pugui tenir encara més clara i de forma telegràfica aquestes idees, el procés de fabricació d'aquest document ha sigut condensat en uns mesos el mateix segurament que ha viscut el país al llarg dels darrers anys. És a dir, no hi ha manera de fer tot això que volem fer si no és des d'una situació de plena normalitat democràtica i sobirana. No ens serveix el que teníem fins ara. Ja hem estirat cap un cantó i cap un altre tot el que podíem i
les parets d'aquesta habitació en què estem ficats no cedeixen més enllà d'un espai que no és suficient. Jo vull agrair naturalment a tots els autors que hi han col·laborat. Alguns d'ells, ja dic, ja ho havien fet prèviament, altres se'ls he demanat de nou que fessin aquesta aportació. Cap d'ells ha hagut, entenc jo, pel que els conec, ha hagut d'inventar-se res. Tots ells tenien al cap les idees molt clares perquè alguns l'han exposades des de fa força temps, i haig d'agrair no només la participació, sinó el fet que hagin volgut condensar-les amb aquestes poques pàgines, però que són suficients per explicar tot allò que volen explicar. Res més, jo de moment, al final faré alguna altra intervenció, però donaria ara la paraula al president Rigol perquè, de la manera que vulgui, amb l'extensió que vulguis, puguis explicar la teva aportació. Endavant. Moltes gràcies, president. Quan vaig trucar a la porta del despatx del president de l'Institut, jo tenia una preocupació molt concreta que l'havia anada visquent i formulant a través d'aquell Pacte Nacional pel Dret a Decidir. I era la preocupació següent, que hi havia molta gent de Catalunya, sobretot els que vivien en la perifèrica de les ciutats de Catalunya, que si no exposàvem en positiu el perquè de la nostra sobirania, probablement no s'hi sentirien prou integrats. I la petició que vaig fer al president i que la va acollir, doncs bé, com vostès veuen, d'una manera absoluta, és la d'intentar veure que el sentit de la sobirania comporta un projecte de convivència de Catalunya. Després m'hi referiré una mica, no des d'una perspectiva acadèmica, que potser és el que caldria fer aquí, sinó des de la perspectiva en què jo ho he viscut com a polític mig jubilat, però amb un cert sentit institucional. A veure, hi ha un gran moviment nacional en aquests moments. Permetin-me que posi quatre exemples, perquè cadascú de vostès en posaria 10. Durant anys jo vaig ser l'encarregat de la Comissió Executiva del Teatre del Liceu. Si m'haguessin dit fa 15 anys enrere que a l'hora d'una sessió del Liceu s'aixecaria tothom i cantaria els Segadors, era una cosa que no, vaja, hagués pensat que era una cosa totalment irreal. Primera. Segona, per parlar de diversos indrets, que amb una homilia que fa un monjo de Montserrat la gent l'aplaudeixi, això no estava en el ritual litúrgic, sinó que va sortir per una altra banda. Tercer, que els estibadors del port diguin aquests vaixells que són de la policia que s'apanyin i que s'ho arreglin ells, però nosaltres no. Poso un exemple de l'altre cantó del ventall sociològic del país. I si em permeten, un exemple que em va tocar abans d'ahir. A mi em para gent pel carrer, tothom preocupat per veure què passarà el diumenge, i em ve un matrimoni vellet, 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 d'aquells ja, diguem-ne, amb una certa decrepitud. I em diu la senyora, diu, miri, a mi em toca votar a l'Institut Maragall. Pregunta, hi ha de ser-hi a les 8 o a les 9? No, fixin-se el nivell, diguem-ne, que tenim en aquests moments. Vaja, ara he posat quatre exemples, he de dir que vostès en podrien posar molts més. Però com en aquests moments tenim mobilitzada la societat catalana com mai. Des de la meva perspectiva, amb dues novetats. Una, la gran irrupció dels joves en el procés sobiranista. Primera. I segona, captada en l'última manifestació de l'11 de setembre. Molta gent que parlava castellà en la manifestació de l'11 de setembre. Per tant, aquí ens trobem que, dit en termes, suposo, més o menys científics, que el demos català s'està consolidant amb unes categories que no estaven presents fa 10 anys enrere. I per mi, el gran repte del catalanisme polític és saber conduir això trencant les inèrcies excessivament d'estratègies partidistes que no estarien a l'alçada del que significa aquesta transversalitat en aquest moment. I per tant, un dels reptes
és que dintre del pluralisme tan important a Catalunya, per no ser, diguem-ne, monotemàtics, hi ha d'haver la capacitat, des del que ens diu la societat civil moguda per les institucions que dèiem abans de l'Assemblea Nacional, de l'Òmnium i de l'AMI, que hi ha d'haver un humanisme transversal que orienti tot aquest sentit d'accés a la sobirania catalana que ha de ser absolutament compartit. I sé, per l'experiència que m'ha tocat viure, que això serà molt i molt difícil. Però aquest és per mi un dels reptes que hi ha. Per què? Perquè em sembla que el procés que Catalunya segueix és un procés de voler la plena sobirania, però la volem en un context europeu i al segle XXI. I, per tant, l'accés a la sobirania ha de venir, diguem-ne, implementada per tota una colla d'elements que no es donaven a les independències del segle XX o en el món subsaharià, per entendre'ns. Estem a Europa i sobirania avui vol dir una cosa més matisada que fa uns anys i estem en un món globalitzat sense ànima, que està dominat fonamentalment pels interessos, diguem-ne, de les grans corporacions econòmiques. Per tant, lògicament, jo entenc que quan reclamem sobirania, reclamem viure en peu d'igualtat amb tots els estats independents del món, amb la bandera a l'ONU, amb la frontera com un dels elements importants, però sé que les fronteres avui tenen un sentit absolutament diferent. I que, per tant, aquesta sobirania, al meu entendre, s'ha de centrar sobretot en un projecte de convivència d'aquest humanisme transversal que els deia, que doni capacitat als meus nets a que puguin viure, diguem-ne, en un món en el qual fins ara, doncs, això que els deia abans, perd la seva ànima. Ens trobem davant un fet històric. Per primera vegada des del 1714 els catalans podem decidir el nostre futur institucional i polític, i això són 300 anys llargs. I el miracle que ha fet el nostre poble és que durant aquests 300 anys hem pogut, diguem-ne, mantenir els elements fonamentals de nosaltres mateixos. Dit amb una certa broma, si Felip V ara traiés el nas, quedaria absolutament astorat del que va fer molt malament, que ell intentava arrenar la nostra manera, el nostre poble, la nostra llengua, la nostra manera de ser, i en canvi ara el troba, doncs, amb una fortalesa extraordinària. Jo ja sé que tots els pobles, tots, en la seva història han fet injustícies, han comès errors, han fet moltes coses que són negres, però nosaltres hem fet una cosa molt important, que són aquests 300 anys de pervivència. I només seguint amb atenció la història del nostre poble, un sap, llegint per exemple amb en Josep Fontana, amb els llibres de la història de Catalunya, com després del 1714 Catalunya és capaç, i només Catalunya dintre de la península Ibèrica, de fer una reforma agrària que faci que la subsistència, que era el lema fonamental d'aquella època, passi a ser, diguem-ne, la creació de riquesa i de productes i especialitzar-se en territoris en funció de la productivitat i obrir-se aquests excedents en el comerç exterior, amb l'aiguardent, per exemple, del Camp de Tarragona. Això, que és una cosa específica del nostre país, i quan explica que en Jovellanos, que el van tancar a la presó de Bellver, de Palma de Mallorca, a la travessar el nostre país, queda esparverat de veure una agricultura tan ben plantada, doncs resulta que el nostre poble manté la seva personalitat a través del que el poble sap fer, que és treballar. La segona cosa és el de la industrialització. I jo encara llegeixo sovint els industrials i polítics del XIX d'en Jaume Vicenç Vives. Escolteu, no teníem ni carbó ni ferro. I només la capacitat emprenedora de la gent és la que va fer capaç que la nostra economia fos una economia equiparable a la dels països més avançats d'aquell temps. Perdonin que ho dic, diguem-ne, gent que en sap molt més que jo, però ho visc d'aquesta manera. I després ens ve la Renaixença, que també ve del poble.
i només després vindrà un estil determinat de fer política, que és la d'en Prat de la Riba, i ho dic aquí, que és a casa seva, i que és un estil d'alta cultura, no cal dir-ho, però una alta cultura que tenia un lligam perfecte amb la gent del poble senzill. Jo sóc fill d'un poble molt petit, la meva mare era una persona senzilla de món de pagès, però la meva mare feia els ballets d'en Llongueres i seguia en Folch i Torres del Patufet. Fixin-se com tot això ens ha anat donant, diguem-ne, un perfil en el que el regeneracionisme d'en Prat de la Riba i la dignitat nacional del president Macià ens situa a un nivell extraordinari. I quan jo penso en el projecte de futur, penso precisament en aquests valors, a la capacitat del treball. I quan llegeixo aquest llibre i em diuen és que el treball ha de tenir una alta qualitat, no pot ser un treball només, diguem-ne, d'aquells que és per passar o per fer de serveis molt baratos, sinó que ha de ser de qualitat i que, per tant, necessitem una universitat important. Quan diem que necessitem un país que tingui un determinat nivell, necessitem l'esperit d'emprenedoria d'una manera extraordinària. I a la vegada necessitem el desig d'una justícia social potent, de la manera en què es va viure aquí a Catalunya aquella confrontació tan violenta moltes vegades de reclamar la dignitat de la gent que treballa. I necessitem la cultura i l'ensenyament com els grans eixos de la nostra, diguem-ne, convivència col·lectiva. Tot això és el que em sembla que permet pensar que el projecte de Catalunya des del punt de vista polític ha de ser un projecte amb capacitat d'innovació política i jurisdiccional, en el qual la sobirania vingui marcada lògicament per tot el que els juristes ja saben, però sobretot ha d'expressar un modus de convivència de tots plegats amb aquestes, diguem-ne, amb aquests fonaments dels valors morals que es necessiten per tirar endavant. I quan vostès puguin llegir aquest llibre que intentem presentar avui, ja veuran com totes les aportacions van en aquesta línia. I en aquest sentit que l'Institut d'Estudis Catalans, dos o tres dies d'un moment confús, complex, difícil, però que no dubto gens ni mica del poble de Catalunya, doncs que en aquest moment fem aquest acte de presència i de reafirmació, a mi em sembla de debò que és d'agrair a l'Institut i a tots vostès per la seva presència. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president Rigol. Demanaré ara al senyor Guillem López Casasnovas, que és un dels autors, que ens vulgui explicar una mica la seva aportació o el que cregui interessant del llibre. Endavant. Bona tarda, president. Amics, el capítol que referiré jo ara és un capítol que hem subscrit quatre economistes. Alguns d'ells estan aquí a la sala. Albert Carreras, Andreu Mascolell, Jordi Galí i jo mateix. I el que és, per tant, una visió compartida d'un nou horitzó econòmic. El que ha de ser aquest país i la seva economia hauria de ser el que els seus ciutadans vulguin. Aquesta és una exigència de la democràcia i alhora la seva millor prerrogativa. Cosa diferent és el que alguns com a ciutadans i com a economistes, ens agradaria que fos. I ho desenvoluparem a continuació sense condicionar en cap cas la possibilitat d'exercir aquesta decisió, el que ens agradaria, a la definició del que pugui ser el resultat d'aquesta decisió. Aquest resultat correspon als parlamentaris, representants de la ciutadania, del que creguin a bé, sigui el benestar del país. Entenem, per tant, l'economia com un instrument, una guia, una disciplina, al servei de la política i no viceversa. La nostra opinió, Andreu, Albert, Jordi i Guillem, pesen el que poden pesar els nostres currículums i la nostra experiència acadèmica i professional.
Primer de tot, un punt de partida. El lloc de Catalunya a la comunitat internacional dins de la Unió Europea i dins de la zona euro és una garantia i condició per la seva prosperitat. La integració de l'economia catalana a l'economia europea, amb més ja de 30 anys de trajectòria, ha estat molt positiva i ho ha de continuar sent. La integració monetària a la zona de l'euro és una decisió que volem irreversible. Tots els compromisos internacionals assumits des d'aquesta doble pertinença, Unió Europea i zona euro, són un patrimoni a preservar d'estabilitat i benestar i de potencial de creixement. Dit això, no hi ha benestar sense treball, creació d'ocupació i bona productivitat. El mal comportament dels indicadors del mercat de treball espanyol és un símptoma de l'existència de regles de joc i institucions clarament disfuncionals a l'àmbit laboral. La conseqüència d'aquestes és una assignació de recursos ineficient, amb molts recursos infrautilitzats, per exemple l'atur. I és una assignació injusta, ja que és una font de desigualtat en renda i oportunitats de realització personal per sobre de les característiques dels individus i com un resultat que és de les imperfeccions del mercat. És clar que una taxa d'atur alta, especialment en el seu component cíclic, té factors explicatius que van més enllà del mal funcionament del mercat de treball. Per exemple, pot ser resultat d'una demanda agregada de béns i serveis insuficients. Però aquests altres factors explicatius difícilment generarien resultats com els observats a Catalunya sense un mercat de treball disfuncional. El nostre parer seria desitjable substituir aquest model per un d'alternatiu que combini en la mesura òptima la necessitat de flexibilitat en la demanda de protecció. Serien algunes mesures concretes que facilitarien el canvi de model les següents. Adopció d'un contracte indefinit per a totes les noves contractacions. Això comportaria l'eventual fi de la dualitat, tot respetant els drets adquirits i, per tant, neutralitzant l'oposició al canvi. Així mateix, per a tots els nous contractes, substitució del sistema actual d'indemnitzacions per acomiadament per un fons de capitalització individual finançat amb aportacions periòdiques per part de l'empresa, un percentatge del seu salari. Aquest fons seria accessible per part del treballador en cas d'acomiadament o a l'arribar a l'edat de jubilació. Seria transferible entre empreses i, per tant, no hauria de desincentivar la mobilitat voluntària del treballador. Des del punt de vista d'aquest, del treballador, el fons compensaria la inversió en capital humà específic a l'empresa on treballa. Des del punt de vista de l'empresa, aquest instrument no distorsionaria les decisions d'acomiadament en contra dels treballadors amb indemnitzacions més baixes, que és el que està passant ara. També suposaria una distribució al llarg del temps dels costos d'acomiadament, en comptes de concentrar-los quan les condicions financeres de l'empresa són pitjors. En tercer lloc, voldríem l'establiment d'un sistema generós de protecció als aturats, adaptat a les circumstàncies individuals i vinculat a polítiques actives d'ocupació. Qualsevol ajut hauria de ser condicionat a l'acceptació de les eventuals ofertes de treball i el seguiment de cursos de formació. Això hauria de permetre una reducció del frau en l'àmbit de les prestacions per atur. Aquestes prestacions podrien ser finançades per un impost per acomiadament que forci les empreses a internalitzar el cost social dels acomiadaments que ara centrifuguen cap al sector públic. Quarta i darrera mesura, desjudicialització de les decisions d'acomiadament en la desaparició de la distinció entre acomiadaments procedents i improcedents. La intervenció dels tribunals hauria d'estar restringida a casos de discriminació, violació de drets humans o incompliments del procediment. Segon punt del que voldríem, en favor d'una política econòmica pròpia. L'oportunitat vindria avui per la possibilitat de dissenyar de bell nou
les institucions i regles del joc que regiran el nou Estat i per la disponibilitat per part d'aquest d'un ventall ample d'instruments de política econòmica que actualment estan sota el control quasi exclusiu del govern i del Parlament espanyols. Això permetria definir polítiques pròpies i un nou marc regulatori en els terrenys laboral, ja n'he explicat alguns detalls, fiscal i financer, entre d'altres, així com en el funcionament de tots els àmbits de l'administració pública, sense més restriccions que les que provinguin de les normatives europees. Això hauria d'emparar mesures tals com un nou model d'administració pública basat en els principis d'austeritat, eficiència i servei de qualitat al ciutadà. Satisfer aquesta necessitat requeriria la introducció de criteris de gestió en el funcionament de l'administració, amb rendiment de comptes estricte i incentius basats en la productivitat individual. Funcionari, sí, però només allà on ho exigeixi l'exercici d'autoritat amb potestat administrativa i entesa com un major fre enfront de potencials abusos. En segon lloc, voldríem procediments administratius i judicials senzills, ràpids i eficients, que maximitzin la seguretat jurídica dels particulars i garanteixin plenament els seus drets. Els procediments no han de ser garantistes, ho han de ser els seus resultats respecte de la preservació dels drets dels ciutadans. Tercer, voldríem una fiscalitat sobre empreses i treballadors que afavoreixi la inversió, l'ocupació, l'estalvi i l'atracció de talent, alhora que garanteixin els recursos suficients per al desplegament de les polítiques de cohesió social interna que són l'essència de l'estat del benestar. La fi del dèficit fiscal i la prioritat de la lluita contra el frau haurien de donar marge per a aquesta nova fiscalitat. Quart, una aposta decidida per la millora educativa de la ciutadania, en tres eixos. En primer lloc, universalització del dret a l'educació en l'edat preescolar de 0 a 5 anys. Segon, el reforç i generalització de l'ensenyament de l'anglès, emfatitzant el seu paper com a llengua de relació amb el món, incloent la relació entre empreses i professionals, estrangers i administració. Això requeriria una campanya intensa d'alfabetització en la col·laboració de mitjans de comunicació i escoles. Tercer, reforçar i prestigiar la formació professional, especialment la que es coneix com a formació dual. Finalment, voldríem realitzar aquelles infraestructures de les que es coneix l'elevat benefici econòmic i social i que només s'han realitzat per criteris econòmics i no per prejudicis polítics, com ara la necessària millora de les rodalies ferroviàries i del corredor mediterrani. Finalment, referent de benestar. Un estat de benestar de qualitat, generós amb els desvalguts, però amb mínimes distorsions i desincentius, i implacable amb el frau. És important posar en valor que l'exercici de la sobirania de Catalunya no només ens ha de poder fer més rics, a l'acabar amb el dèficit fiscal, sinó també necessàriament més productius. Una nova estructura econòmica que compti amb xarxa col·lectiva de seguretat, la de l'estat de benestar, per la que es premia l'esforç, es reconeix el talent i pesa la responsabilitat individual. Totes les anteriors i altres millores del model han de respectar escrupolosament aquells compromisos de molt llarg termini que són la base de les expectatives de benestar de la ciutadania. Ens referim a les pensions, així com altres drets meritats que s'han de garantir. Voldria acabar fent justícia a altres aportacions que acompanyen el nostre text. És el resultat de la lectura transversal que he fet del que és el relat dels seus principals autors i que són coherents amb el que he esmentat fins ara. I per això vull destacar, com recorda Jaume Bertran Petit, de la secció de Ciències Biològiques, en el seu text de la recerca i la universitat, la recerca i la universitat reptes de país, que els països no fan recerca perquè són rics perquè fan recerca. Que la nostra universitat és poc competitiva, li calen canvis estructurals fonamentals, des de la governança fins al model de gestió
i funcionament intern, i que tot el bon funcionament de bona part dels centres de recerca catalans i de la Institució Catalana de Recerca d'Estudis Avançats i CREA, que treu contracte i reté els investigadors dins un context global amb excel·lència com a únic referent, tenim encara molta més feina per fer. Identificam entre aquesta feina, identifica Jaume Bertran Petit, la forta separació que existeix encara avui entre el món acadèmic i el món productiu, sense elements importants de connexió que facin que la recerca aplicada tingui transferència de coneixements i tecnologies. També en el món del medi ambient, per la definició del que han de ser les futures polítiques, vull remarcar el treball de Jaume Terrades i Joan Domènech Ros de la Secció de Ciències Biològiques. Remarquen ells com les energies renovables tenen avui encara tan poca presència en el nostre mix energètic, fet del qual és en bona part responsable l'administració central, amb regulacions que són oposades a les que es promouen a tota Europa i que desmotiven les instal·lacions autònomes. És així mateix una anomalia que l'Estat espanyol no ajudi al desenvolupament de l'energia solar. Cal que les xarxes intel·ligents facilitin l'autoconsum i la capacitat d'emmagatzematge d'energia per mètodes innovadors i amb materials més fàcils d'obtenir. Les lleis obsoletes ens diuen per antigues. La no implementació de directives europees, la protecció d'espais, espècies de fauna, flora i gea, sobre el paper, que no es traslladin idees a mesures concretes, són altres i tantes mancances que preocupen i que la política energètica pròpia hauria de corregir. D'altra banda, es diuen els autors que cal enfrontar-se amb garanties a alguns problemes que se'ls plantegen que tenen causes globals, com el canvi climàtic. Ben cert que això no dependrà només del que fem a Catalunya, però no ha de ser això excusa per deixar d'actuar de manera molt decidida en aquest camp. A la situació energètica a Catalunya hi aporta també Josep Amat i Girbau, de la Secció de Ciència i Tecnologia. Destaca ell els principals punts febles que avui són manca de connexió amb França per gasoducte, la feble connexió elèctrica, en França també, les limitades però encara suficients reserves de gas i petroli i la manca de producció d'energies renovables, control centralitzat de la xarxa elèctrica, oleoductes i gasoductes, tot i que les tecnologies ja avui en facilitarien força la seva implementació. Les polítiques adients per superar els punts febles i per explotar adientment els punts forts haurien de ser prioritàries, diu ell, en el futur immediat i a termini mitjà. En el món de la justícia i el dret, Josep Cruanyes, de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics, parteix de reconèixer que la llengua és un element essencial de qualsevol comunitat nacional, com és el cas de la nostra, ja que la configura i la singularitza. Per això cal que n'estiguin garantits l'ús oficial i els drets de ciutadania. L'oficialitat de tota llengua comporta l'ús preceptiu i el coneixement per part de les administracions públiques i pels tribunals, que la tinguin com a pròpia en l'ús oral i escrit per a respondre al dret dels ciutadans per fer-ne ús. Pel que fa a l'administració de la justícia, critica Josep Cruanyes com encara avui no s'exigeix per a l'accés de la judicatura ni el coneixement de la llengua ni del dret propi, ni tampoc es garanteix el coneixement amb posterioritat de la incorporació dels càrrecs a Catalunya. Cal culminar, diu ell, el desenvolupament de la codificació en tots els àmbits del Codi Civil per acabar de modernitzar les institucions. Ja els deia jo que això era coherent de moltes coses que veiem des de l'horitzó econòmic, i adaptar-les a la realitat social d'avui, tal com s'ha fet en el procés dut a terme fins ara, abastant els àmbits que encara estan pendents de desenvolupar, com són els de les obligacions i els contractes, i en general els de les relacions econòmiques, en el que l'Estat continua plantejant recursos impeditius. Convendria que aquesta legislació abastés també l'àmbit del dret mercantil, ara estretament lligat als drets de consum, i que, basant-se en les normes de la Unió Europea, s'adapti a la nostra realitat i necessitats. Sobre el sistema sanitari català, Miquel Vilardell, de la Secció de Ciències Biològiques,
remarca com el model català presenta trets específics tals com la separació de funcions de planificació, finançament i provisió de serveis i la diversitat de proveïdors. Si no tenim més despesa sanitària d'acord amb el nostre PIB, és perquè no som independents i no podem fruir, per tant, del finançament que ens atorgaria la nostra pròpia capacitat de generar renda i riquesa, és a dir, finançant-nos a partir del nostre propi PIB. Els principals elements que ens permetrien configurar i desplegar una política pròpia per la banda de recursos humans i professionalisme, que ara es defineixen només des del govern de l'Estat, permetrien que Catalunya recuperés les seves competències per definir oferta universitària i de formació especialitzada, instruments sense els quals es fa difícil planificar el mig i llarg termini i anar ajustant sempre les necessitats del sistema. Poder fer un seguiment del nombre de professionals, els seus perfils i les seves competències, que haurien de ser desenvolupades d'acord amb les necessitats dels canvis demogràfics i dels processos assistencials. A banda dels aspectes relacionats amb la planificació, diu Vilardell, és necessari revisar les competències i vincular-les a la categoria professional i al nivell retributiu. També en medicaments, la regulació, l'aprovació de productes i preus, la definició de la cartera, hauria d'estar entre les polítiques pròpies. Des de l'òptica de la gestió pública i l'estat de benestar que desenvolupa Oriol Homs de l'Associació Catalana de Sociologia, diu ell, com l'afirmació de que cal frustrar les ànsies educatives de la població seria un greu error, amb conseqüències imprevisibles. Això no exclou, però, que segurament cal separar l'accés general i universal al coneixement tenint en compte que l'única limitació és la de les capacitats individuals, tant com pregona des de l'Estratègia Europea de l'Educació i Formació al llarg de tota la vida, de la formació necessària, també de la mà d'obra professional, que requereixi el sistema productiu. També destaca Oriol com l'ampli moviment cívic que està protagonitzant la ciutadania catalana entorn del procés sobiranista i el nivell de solidaritat que està demostrant en la cobertura de les necessitats bàsiques de la població necessitada a causa de la crisi, constitueixen un capital social de gran valor que demostra la pervivència d'una ampla ciutadania activa a Catalunya. La idea patrimonial de la llengua i la cultura com a part del capital social del país l'empatitza Isidor Marí, de la secció filològica, quan reclama un plurilingüisme equitatiu. Llengües patrimonials històriques que s'han de consolidar, certament, des d'un ampli consens social sobre la gestió equitativa de la diversitat en general, dins de la qual s'inscriu el pluralisme cultural i el plurilingüisme en concret. En cada societat, les llengües constitutives, anomenades territorials o nacionals, tenen dret a un compromís màxim i inequívoc de les institucions i de tota la societat en la consecució d'un futur de plenitud, perquè s'han desenvolupat en aquest entorn natural i social i en cap altre lloc del món no poden aspirar al mateix llengua vehicular habitual que sigui la pròpia del territori, a fi que el seu coneixement sigui complet al final de l'etapa d'educació obligatòria. L'ús de totes les llengües vehiculars s'ha de basar en els principis d'aprenentatge integrat de continguts i llengua i reconeixement. Al mateix temps, totes les llengües presents a la societat han de ser assumides i valorades com un capital humà i un recurs social potent. L'ús de totes les llengües vehiculars s'ha de basar en els principis d'aprenentatge integrats de continguts i de llengua estrangera. A Cultura, Educació, Coneixement i Comunicació, Martí Teixidor, de la Societat Catalana de Pedagogia, ens recorda que la base de la cohesió són la cultura, l'educació, la llengua i la garantia d'una igualtat d'oportunitats real que asseguri que el coneixement arriba a tothom com un dels factors determinants d'èxit i reconeixement social. L'escola uniforme que els països avançats va estendre l'alfabetització a tots els ciutadans
no s'ajusta ja avui a una societat desenvolupada que garanteix els drets bàsics de tots els ciutadans, a partir dels quals hi ha opcions lliures en un marc de convivència democràtica i pluralista. Els ciutadans disposaran d'una oferta, haurien de disposar amb una política pública autònoma, d'una oferta diversificada segons necessitats socials i opcions personals, diversitat d'horaris i de serveis complementaris i projectes educatius amb orientació específica. I finalment, a la cultura en la cruïlla d'un test de canvi, Damià Pons i Pons, idenc de la secció històrica arqueològica, parteix de la constatació que l'Estat Constitucional va tenir des del primer moment una política lingüística i cultural que tenia un objectiu irrenunciable ben clar. La llengua i la cultura castellano-espanyoles, considerades alhora un instrument, un imaginari, una identitat, un mercat i un element de cohesió, havien de mantenir la seva hegemonia d'estatus i ús comú i preferent també en els territoris que tenien una llengua i una cultura històrica diferent a la castellana, com és la nostra. En coherència amb aquest objectiu, l'Estat va declarar inconstitucional que estatutàriament també pogués establir-se que era un deure el coneixement de les llengües no castellanes dins l'àmbit territorial, que és, els hi era propi. Qualsevol mesura que tingués un fort potencial normalitzador, seguidament, era neutralitzada en decisions de l'Estat. A hores d'ara, la cultura catalana viu en la paradoxa de poder mostrar un nombre ben considerable d'indicadors d'èxit i de resultats indiscutiblement positius i alhora d'arrossegar una bona càrrega de frustracions, incerteses, anormalitats i impotències. Però el fet que la cultura catalana estigui fragmentada en la seva gestió política administrativa no hauria de ser un obstacle perquè deixés de ser concebuda i considerada com un conjunt unitari, en tan sols amb els habituals tres particulars que internament caracteritzen totes les cultures. Cada una de les parts ha de tenir plena consciència que mancomunadament pot ser més forta, més completa i més capaç d'assolir un desenvolupament en plenitud. Aquests són els nostres actius. Aquesta és la nostra riquesa pel futur de Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Demanaré ara al senyor Ferran Requejo que faci la seva aportació. Endavant. Moltes gràcies, president. A aquesta hora de la tarda ja prefereixo parlar des de la taula, diguem-ne. Veiem, Catalunya i futur és el títol del llibre que presentem col·lectiu avui. Jo he pensat que més que explicar-vos el que està en el llibre, de la part més política, diguéssim, potser avui seria més convenient fer alguns comentaris del moment polític del actual, però analitzat des de la perspectiva de la recerca que s'ha fet en els últims, diguem-ne, 15-20 anys en dos camps. Que seria el camp, per una banda, de la teoria política, de les teories de la democràcia, com s'ha de parlar, com s'està parlant d'aquests temes avui, que són maneres de parlar i d'enfocar aquest tipus, diguéssim, de democràcies que són diverses des del punt de vista nacional, es parla i s'analitzen de manera diferent del que es feia 20 anys abans, només 20 anys abans. I un segon camp que seria el de la pràctica, és a dir, què ofereix la política comparada de les democràcies per tal de tractar de, si no solucionar de manera permanent, sí com a mínim de gestionar aquestes societats que són nacionalment complexes. Per tant, fer unes reflexions, que crec que aquesta sala s'hi presta bé, des del punt de vista de la teoria i després des del punt de vista de la pràctica. Conclusions de les recerques que s'han fet en els últims temps sobre aquests temes. Bé, la teoria. Unes conclusions bàsiques serien quins són els
temes fonamentals que plantegen aquestes societats nacionalment diverses, com Canadà, com el Regne Unit, com Bèlgica, com el cas de l'estat espanyol, etc. La conclusió és que es plantegen sobretot dues coses, dos objectius. És a dir, solucionar bé el tema voldria dir regular bé dues coses. Quines són aquestes dues coses? La primera seria el reconeixement. El reconeixement de què? Reconeixement formal, no retòric, formal, incrustat a les institucions, a les regles de decisió, en els drets, de què efectivament són societats nacionalment diverses. Això és molt fàcil de dir-ho, però això és molt difícil empíricament de que s'aconsegueixi. Reconeixement és, no vol dir simplement que l'altre et reconegui com l'altre vol reconèixer-te, sinó que et reconeguin com tu vols que siguis reconegut. El filòsof que ha pensat millor això i continua sent el gran clàssic del reconeixement és Hegel, que a vegades té molt mala fama perquè, en fi, té una visió de l'estat una mica que fa por, diguéssim, no? Però ell mateix ja diu que el reconeixement és una lluita, parla de la lluita pel reconeixement, o sigui, no és una cosa fàcil. Cito a Hegel perquè a vegades en el món de la teoria política i de les teories de la democràcia la perspectiva teòrica que és predominant és kantiana, que parteix de que les societats es basen sobretot en individus i els individus que tenen uns drets, però sense matisar o sense fer la transversalitat de que aquests individus en algunes coses són iguals, però en altres no són iguals. I amb les societats plurinacionals, aquests individus tenen identitats nacionals diferenciades. Primer objectiu, el reconeixement formal, constitucional, per tant, amb les lleis, amb les institucions, etc. La segona, el segon objectiu fonamental, és aconseguir una acomodació pràctica d'aquesta diversitat nacional. Acomodació vol dir que, amb independència de quina identitat nacional un té, se senti còmode en les estructures polítiques de la democràcia en la qual està inserit. És a dir, l'articulació entre, podríem dir, un demos global i els diferents demoi que configuren aquesta societat. Una conclusió de la política comparada és fer veure que amb els drets recollits tradicionalment amb les constitucions liberal-democràtiques, que són drets cívics, que són drets de participació democràtica i que són drets socials associats als estats de benestar, amb aquests tres tipus de dret no n'hi ha prou. Es necessita una quarta onada de drets, que són drets de caràcter cultural i drets de caràcter nacional, sobretot els segons. Drets col·lectius, nacionals. Això dona per molt, com podeu suposar, però ho tanco aquí. Anem a la part pràctica, a la part de la política comparada. Si fem la pregunta de, bé, si analitzem totes les democràcies, les més avançades, occidentals, etc., quines solucions institucionals, ara deixem els objectius teòrics, solucions institucionals pràctiques ofereixen per aquest tipus de societats, per les societats plurinacionals. Un podria pensar que hi ha moltes solucions, no? És a dir, però si ho analitzes, n'hi ha tres, no n'hi ha 25, n'hi ha tres, bàsicament. Un tipus de solució plantejat i implementat, per tant és una qüestió pràctica, no és només d'idees, seria el que es coneix com els models de federalisme plurinacional. Que això no vol dir qualsevol federalisme. De federalismes plurinacionals n'hi ha poquets al món. Hi ha el cas de Bèlgica, hi ha el cas del Canadà,
en sensu stricto hi ha només aquests dos, i després hi ha pseudo, diguéssim, models que s'hi aproximen, però amb unes, en fi, amb més distància, diguéssim, a nivell dels drets, a nivell de les institucions, dels processos de decisió, dels processos de reforma, dels processos de control constitucional, etcètera, etcètera. Però això seria un tipus de... Per què? Perquè aquest tipus de federalisme, d'entrada, parteix de que totes les institucions i processos decisionals que afecten a la col·lectivitat han d'estar establerts des de la premissa de que estem en una societat plurinacional. Per tant, la majoria de federalismes no serveixen. No serveixen ni per reconèixer ni per acomodar, que són els dos objectius teòrics. Per què? Perquè són federalismes pensats d'una altra manera. Són federalismes pensats d'una manera molt uniforme, que són més congruents amb societats uninacionals, com podria ser Estats Units o Alemanya, que no pas per aquestes societats que són molt més complexes des del punt de vista de la pluralitat, del nivell d'heterogeneïtat i dels tipus d'heterogeneïtat que tenen. Però en tot cas, això és un tipus de solucions. Això naturalment es pot desgranar a nivell de quin tipus de parlaments, quin tipus de governs, quin tipus de... etc. Però això és un tipus de solucions. Un segon tipus de solució que ofereix la política comparada a les democràcies liberals és el que s'anomena les democràcies de consens, que tècnicament això es diu, una paraula horrorosa, que es diu els acords consociacionals. En fi, democràcies de consens és més fàcil. Quina és la perspectiva que adopten aquesta segona solució? És a dir, és la perspectiva de dir, bé, aquest demos d'aquesta democràcia és un demos plural des del punt de vista nacional i, per tant, hi ha grups nacionals diferenciats. I aquests grups nacionals diferencials mai són iguals demogràficament. Hi ha uns que són més grans i uns que són més petits. Sempre hi ha majories nacionals i minories nacionals. Una bona democràcia, diu aquest segon tipus de solució quan es legitima, és la que parteix d'aquestes majories i minories i pensa totes les estructures de drets, institucions, reformes, etcètera, etcètera, des d'aquesta perspectiva. Acomodar un pluralisme nacional vol dir que tant les majories com les minories se sentin confortablement en les regles del joc d'aquella democràcia. Això com s'institucionalitza? Doncs, per exemple, els campions d'aquestes democràcies de consens serien el cas de Suïssa i sobretot el cas de Bèlgica. Això afecta l'executiu, el legislatiu i el judicial. L'executiu, per exemple, constitucionalment s'obliga que el govern federal, o sigui el global de l'Estat, el central, per tant, ha d'estar format necessàriament per ministres de les dues, de majories i minories. I a més a parts iguales ho fan a Bèlgica, per exemple. En el Parlament, quan una minoria creu que una determinada tramitació d'una llei la perjudica, pot paralitzar automàticament el procediment legislatiu. És el que ells anomenen, anomenen d'una altra manera, però amb l'argot, això es coneix com el timbre d'alarma, és com si tenen un timbre, l'apreten i allò es queda paralitzat. Cosa que vol dir que s'ha de renegociar. Això garanteix que quan una norma, quan un producte, una llei, surt aprovat, tindrà una legitimació més gran, és a dir, serà de consens, de més consens. Per tant, això trenca la lògica més, podríem dir, senzilla de les majories i minories a les democràcies tradicionals, del govern i l'oposició. No, majories i minories com a premissa des de la que es pensen totes les institucions. I una tercera solució pràctica és simplement la secessió. És a dir, regular que si un grup nacional determinat no se sent còmode, sigui perquè no hi ha procediments de federalisme plurinacional ni de consens o que són escassos, etc., pugui marxar. Com sabeu, el cas del Regne Unit i Canadà
que no tenen el dret d'autodeterminació a les seves regles constitucionals, això no existia, tenen una tradició jurídica molt més pragmàtica i, per tant, molt més flexible. No és l'aplicació simplement de l'articulat a una realitat, que això és la mentalitat jurídica franco-germànica, que és la que m'agrada tenir aquí, sinó que té la perspectiva de que el dret no ha de crear problemes, sinó els ha de solucionar més aviat. Per tant, s'ha d'adaptar a el que són les realitats socials. Aquestes tres solucions, federalisme plurinacional, democràcia de consens i clàusules de secessió, es poden combinar entre elles. O sigui, no són excloents. Idealment, podrien haver-hi les tres en les mateixes regles constitucionals. Per exemple, Bèlgica en regula dues, el federalisme plurinacional i la democràcia de consens. O sigui que això es pot combinar en diferents maneres. Hi ha una conclusió que sí que m'agradaria destacar, que és igual que amb la teoria hem dit que els drets cívics, democràtics, de participació i socials no són suficients per acomodar i per reconèixer. Una conclusió que crec destacable de la recerca dels últims anys, pràctica, o sigui, que enfoca, diguéssim, que analitza els casos pràctics, és que quan hi ha una gran desproporció demogràfica entre les majories nacionals i les minories, o sigui que són molt més grans, diguéssim, les majories nacionals que les minories, el tema fonamental per la minoria no és de caràcter democràtic, sinó que és de caràcter liberal. És a dir, per la minoria el més important és protegir-se de les majories, protegir els drets, que tingui institucions amb un autogovern, podríem dir, blindat, que no li puguin fer mal, diguem-ho així. Això és molt més important que no pas tractar d'influir, és a dir, el procediment democràtic de participació en el govern general i amb la legislació general. Per fer això hi ha tècniques. Una tècnica podria ser, per exemple, el dret de vet. És a dir, que si hi ha un Parlament d'una minoria que diu «Miri, aquesta llei que vostè ha aprovat en caràcter general, a mi no m'interessa, ja la faré jo la llei sobre aquesta matèria». O si hi ha determinats programes executius que es posen diners per part del poder central per finançar determinades polítiques de salut, educatives, del que sigui, hi hagi l'opció de fer-les o no fer-les. És a dir, fer un conjunt de mesures protectives més que no pas un conjunt de mesures participatives de tractar d'influir en les regles generals. Deixeu-me dir ara obro una nota a peu de pàgina per una cosa que ha passat fa dos dies o tres. Com sabeu, el Kurdistan ha fet un referèndum. Bé, el Kurdistan. El Kurdistan iraquí. Ja sabeu que el Kurdistan està repartit entre, com a mínim, quatre estats, Iran, Iraq, Turquia i Síria. Doncs bé, els d'Iraq, diguéssim, han fet un referèndum. Això ha sorprès molt molts actors de la política internacional, que això ni ho tenien previst, ni sabien que el Kurdistan iraquí quasi existia, i de sobte es troben amb un referèndum d'autodeterminació. I resulta que no només l'han anunciat, sinó que l'han fet. I que l'han fet i no ha passat res. Diguem-ne, no ha passat res de violència, de problemes. Clar, a ningú se li escapa de per què ha passat això. O sigui, per què ho han pogut fer i altres no ho podem fer. De la mateixa manera, com si diguéssim. Ningú se li escapa que és perquè tenen forces armades pròpies en el territori. Així de clar. Així de clar. Jo crec que això es pot plantejar que si les democràcies plurinacionals això no ho poden fer
simplement perquè no tenen exèrcit, diguéssim, i forces armades, tal, això és un fracàs de la democràcia liberal. Això és un fracàs. O sigui, mirem en perspectiva del segle XXI, que podem dir que una democràcia avançada en el segle XXI podria ser la que adopta, diguéssim, la que integra aquests drets que encara no estan ben regulats, que són els culturals i els nacionals, el dret de secessió crec que hauria d'estar no només reconegut per la via de la força, sinó per la via de les regles. Com, des del punt de vista liberal-democràtic, es pot obligar a la població que viu en un territori amb característiques nacionals a romandre dintre de l'Estat quan la majoria d'aquella població està en contra? Això és impresentable des del punt de vista de la normativitat liberal-democràtica. Tanco el parèntesi de... I acabo d'això del Kurdistan. I tanco el parèntesi de l'anàlisi de recerca. I ara parlo només ja amb un apunt només, no us amoneu. Un apunt de política, no de ciència política, sinó política pura i dura i referida al context nostre, perquè aquesta setmana també Catalunya i futur, bueno, potser que parlem una mica de Catalunya i present, no? que és el que està... Bé, però entroncant amb el que estava dient, crec que un anàlisi una mica aprofundit i una mica actualitzat de què és el que seria més convenient pel país, per Catalunya, seria veure si algunes d'aquestes solucions que acabem de dir són aplicables o no en termes realistes al cas de Catalunya. La càrrega de la prova la tenen els que estan a favor d'això. O sigui que han de demostrar que o bé el federalisme plurinacional és possible, amb totes aquestes característiques que... Això vol dir moltes coses, eh? Això vol dir no només competències, eh? Això vol dir qüestions que afecten els símbols. Qui decideix sobre els símbols? L'ús de banderes, l'ús d'himnes, si es tenen seleccions esportives nacionals o no. Això quin és el demos que ho ha de decidir? Amb una democràcia plurinacional, els símbols. Això vol dir política europea. Catalunya no és ningú com a actor polític a Europa. Els belgues això ho tenen molt millor regulat, molt millor. Millor que els alemanys o que els austríacs, que també són estats federals. Això vol dir política internacional. Es poden signar tractats o no internacionals. Sobre què? Amb quines regles? Això hi ha experiències. Bèlgica, Canadà, aquests fan política internacional, el Quebec o els flamencs, per dir algú. És a dir, això vol dir coses pràctiques. O sigui, que els que plantegen que el federalisme ha de ser... no tots els estats federals serveixen, només serveixen els models plurinacionals i, per tant, aquells que es mostren partidaris del federalisme, doncs han de demostrar ells que això... Primer, de què parlen? Perquè tots els programes que jo he vist són d'un nivell intel·lectual baixíssim, baixíssim, que no mostren un coneixement tampoc de política comparada elaborat. I segon, de saber què parlen, de què és aplicable el cas empíric espanyol. O bé... clàusules constitucionals, això que dèiem de les majories i minories ja en les regles i en les institucions, o bé tècniques de clàusules de secessió. Si algú creu que això no és possible, que això m'atreveixo a dir, no he fet cap estudi, però m'atreveixo a dir que entre l'elite política catalanista és la visió majoritària molt, perquè això no és possible en el cas espanyol, llavors tot incentiva, tot conspira, podríem dir, perquè s'adoptin decisions unilaterals. És a dir, que el post setmana que ve, per entendre'ns,
hem après molt de la història. Si jo crec que, i amb això acabo, si no tenim les clàusules protectives, aquelles que dèiem, perquè el cas espanyol, el cas de Catalunya, és un d'aquests de la desproporció. Si no és possible les clàusules protectives, liberals, per tant, més que democràtiques, més de participació, liberals, això, jo crec que això mai pot ser acceptat per les forces polítiques de Catalunya. Bé, i res més, només encoratjar-vos que hi ha moltes aportacions en aquest llibre i que Catalunya i futur, naturalment, si políticament som independents o no, canvia radicalment el guió. Canvia radicalment el guió. Tot això que mostrava el Guillem López de les diferents, l'ecologia, l'energia, la ciència, la recerca... Home, en un estat... A mi no em preocupa gens que a Catalunya, si fóssim independents, ho féssim bé. Tinc una gran confiança en el país. Les èlites del país són bastant presentables, diguem-ho així, a nivell internacional. No farem el ridícul. El que em preocupa és ser-ho, d'independents. O sigui que la pregunta clau no és ni el què ni el per què. La pregunta clau és el com i el quan. Per tant, jo crec que una mica reflexen aquest llibret, reflexa que per arribar aquí, si fossin independents, escolta, oli amb un llum. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Hem sentit no només les aportacions de dos dels autors, sinó també una repassada a tot el llibre. Tot i així, tal com estava anunciat, tenim uns minuts perquè si algun dels presents vol fer preguntes als dos autors que han parlat o als altres que són a la sala, qui són tots menys el senyor Oriol Homs i en Miquel Vilardell, si no m'equivoco, no l'he sabut veure, doncs endavant. Tenim possibilitats de preguntar. Naturalment no sobre el que han escrit, perquè encara no ho saben vostès, no ho sabran fins que se'n vagin, sinó sobre cada un dels grans àmbits en què han participat. Tenim un micròfon, sisplau, ja veig dues mans aixecades. Em penso que la primera era aquella, sí, o la primera que he vist. Bona tarda. En primer lloc, donar l'enhorabona, com no pot ser d'altra manera, per aquest gran projecte que heu fet, que la veritat és que és molt, molt il·lusionador. A part del projecte en si, jo crec que darrere hi ha tot un prestigi de la gent que escriu. Tots aquests ponents són d'un cert prestigi i crec que això mereix un reconeixement d'entrada, que segurament serà un tòpic, però que repet molta gent, però crec que és necessari. Jo tinc una pregunta pel doctor López Casasnovas i després una reflexió general que me permetreu que sigui una mica gosarat i d'entrada les meves disculpes. La pregunta, Guillem, és, ja que te tenim aquí, com estan els avanços respecte a la comissió d'experts de finançament autonòmic? Com bé podeu notar pel meu parlar, jo vinc de Mallorca, el Guillem és el nostre representant, en aquest cas del govern, a la comissió d'experts i voldria saber si no és molta impertinència, saber com està el tema. I en segon lloc, quan vos parlava de ser una mica agosarat, jo quan veig aquest llibre, la veritat és que a mi em genera una certa enveja. Enveja perquè veig que darrere de tot, darrere de les manifestacions o darrere hi ha un projecte. Hi ha un projecte de país que no és només enarbolar una bandera, fer un canvi de banderes, sinó que darrere hi ha molt més. Això em genera una enveja. I em genera una enveja perquè jo, com sabeu, soc de Balears. I clar, avui que estem aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, com tots sabeu, a Balears la institució que regula la llengua catalana és la Universitat de les Illes, és la UIB, en concret el Departament de Filologia Catalana, però la UIB, que és l'entitat consultiva, tal com per matèria estatutària, a part de ser l'entitat consultiva, se regeix per les normes de l'IEC. I això és important tenir-ho clar. Jo avui vull fer una petició, una exigència o una sol·licitud demanant que l'IEC, que està molt bé que faci aquest projecte de Catalunya i futur, però que no s'oblidi mai del gran territori de catalanoparlants
que va més enllà de les fronteres de Lleida, de Tarragona, que nosaltres no estem ara en una fase de construir projecte nacional, sinó que estem en salvaguardar la llengua catalana, que encara no ho han fet. És a dir, tenim un procés de normalització lingüística que aquí a Barcelona, a Catalunya, ha anat molt bé, però que a Balears, la meva sensació és que ha estat un fracàs, que encara se pot corregir, però és un fracàs. Per tant, jo demanaria, després de la pregunta, només que la LIEC s'involucri molt més, que, per exemple, posi una seu a Palma, o a Ciutadella, o a Eivissa, o a València, que jo crec que és necessari, i que penseu que el que construïm avui serà, serà el cultiu per demà. Res més, gràcies, enhorabona i perdoneu per la pregunta. Gràcies. Vols contestar? Sí, la seu comença aquí, no? Molt bé. Sí. Nosaltres diem i actuem així que l'Institut, que l'IEC, és una institució de país i ràpidament diem de països, perquè no és només de Catalunya, sinó de tots els països catalans. I tant pels membres com per l'activitat de recerca, d'estudi, ho apliquem, això ja des del bon començament. Pel que fa a les seus, l'Institut té seus a València, a Castelló, a Alacant, a Perpinyà, a Lleida, té delegats en aquestes seus i té delegats sense seus perquè utilitzen altres seus d'universitats, per exemple, a València i a Palma. I, a més, és un dels autors del llibre. I estem pendents, i a l'Alguer també, i estem pendents de tenir delegats i seus a aquests llocs que tenim delegats i no tenim l'edifici, no tenim la seu, i doncs a Andorra també, i ja veurem si en algun altre lloc, però aquests delegats i aquestes seus el que fan és expandir a tot l'àmbit dels països catalans les activitats de recerca, de divulgació de la ciència que es fan a l'Institut. Penso que això contesta una mica, no sé si vols contestar l'altre. Sí, no, per no defugir la pregunta, la Comissió d'Experts va fer un document clarament deficient, el resultat, no sé com es diu en català, d'una martingala. I jo crec que ara tenen dificultat en articular-ho amb una llei que puguin presentar en el Consell de Política Fiscal i Financera, perquè si ho fan encara dicotomitzaran més la situació entre el que és el règim comú i el que serà el 2 d'octubre possiblement un acord diferent per Catalunya, i en cap cas haurien aconseguit fer convergir els règims florals. Per tant, el que han fet, des del meu punt de vista, és una regressió, és un retorn al passat, i en lloc d'aproximar-nos amb el que podria ser un rencaix més amable, fan més necessari o bé una estricta bilateralitat nova dintre del règim comú i en cap cas fer convergir els règims florals. Dit això, primer, un reconeixement a la presidenta Armengol i a la consellera Cladera. Facin, sobretot els que són de les illes, obvint tot el que hagi pogut ser el passat. La seva posició amb el tema de Catalunya i del finançament autonòmic per mi ha sigut sorprenent, nou. No han seguit els cànons ni de Ferraz ni de Nicaragua, del carrer Nicaragua, que és on normalment nodrien el seu coneixement. M'han donat mans lliures completament. Jo he retut comptes durant tot el temps, però en cap moment m'han dit res que jo pugui haver entès. D'alguna manera modulava d'acord amb els criteris del Partit Nacional Espanyol seu, i això és nou, no m'esperava això, pensava més interferència i més política. El vot particular que vaig fer, que és una esmena a la totalitat, de fet, però amb molt detall,
molt detall, vol dir que es presta a que ara pugui ser utilitzat com a caramel de reencaix de Catalunya. Això era una cosa que havíem previst, de fet, amb la presidenta Armengol, i tenia com a favor que si això acabava així, les illes podrien anar a rebuf d'un acord bilateral com el català, perquè van ser nosaltres des de les illes els que van fer aquest vot esmena a la totalitat. Llavors, en certa mesura, tenim legitimitat per si el que varen proposar és el banderí d'enganxe que donen ara a Catalunya per intentar agradar i buscar un reencaix, tenen, fixin, que quasi em poden acusar després de botifler, perquè el que jo he fet per les illes pot ser que acabi sent el caramel traïdor que busquin que se'n passin els catalans. Però si això passa, la legitimitat de les illes d'anar a rebuf del que es doni a Catalunya és molt gran, perquè van ser els de les illes els que van fer el vot particular. Gràcies. Endavant. Sí. Bé. Sí, sí. Set, sí. Excuso perquè no he llegit el llibre, evidentment, però sempre he notat a faltar que dins d'aquesta política cultural, és una cultura, no solament és un país, per tant, m'adreixo totalment al que s'ha dit el company, però sempre trobo a faltar que, mentre que han incorporat potències, valors científics, per exemple, a Catalunya, amb una sèrie de programes totalment exitosos, no hem sabut intervenir en les polítiques europees, altres països, per exemple, la nostra dimensió és la Mediterrània, som la potència més forta de la Mediterrània actual, abans era Grècia o Roma, i penso que en aquests enfocs que es donen falta aquesta visió de la missió de l'esperit, la cultura catalana com una nació europea que es pot projectar en les agències internacionals. És evident que estem mediatitzats per un govern central que no ens ho facilita, però crec que no podem oblidar la capacitat que tenen els catalans i han tingut, i Prat de la Riba la va tenir, estroncat primer per la primera dictadura, primer per la Guerra Mundial, després per la primera dictadura, definitivament, que nosaltres tenim una projecció, com a mínim, europea, i que tot el que estem fent és perfectament projectable i hem de reclamar els drets de tenir aquesta política, aquesta dimensió. Demano una visió també internacional de tots aquests aspectes que segur que estan continguts en el llibre. Gràcies. Jo diria que, si no explícitament, ara no sabria dir-t'ho, però implícitament això hi és, perquè quan es diu Catalunya té tots els ets i uts per esdevenir una nació sobirana dintre de l'entorn europeu, ens volem emmirallar amb les democràcies europees, etc., doncs això vol dir que volem fer també el que fan aquestes en el seu entorn. I una de les coses és participar de la cultura mundial i, en el nostre cas, de la cultura dels Pirineus enllà i dels Pirineus ençà, també, no? De la Mediterrània i d'Europa i del món. O sigui que, com que l'objectiu era què volem ser en cada un dels aspectes per esdevenir allò que pretenem, segurament això estava implícit. No ho sé, haurem de mirar-ho bé. Si em permeten un segon. Endavant. Només. Quan Espanya va entrar a la Unió Europea, es va programar a fer una gran exposició de cultura espanyola. Jo llavors era conseller de cultura aquí. Les baralles que vaig tenir amb el Javier Solana, que era el ministre de Cultura, perquè a dintre d'aquesta gran exposició s'identifiqués la cultura catalana, era, de debò, una pressió enorme. No ho vam aconseguir. És a dir, a dintre d'Espanya, nosaltres, i això ho explica molt bé el doctor Pons i Pons, som una minoria, com deia en Ferran Requejo, doncs, molt minoritzada. I
a dintre d'Espanya aquesta projecció cultural no hi és, perquè els estats tenen una gran força de la presència internacional i si no ets un estat no pintes gran cosa. Per mi, de les tres posicions que deia, a mi em queda l'última només com a vàlida. No, però em permeti dir que en termes d'economia, universitats i recerca, Catalunya juga a la Champions. En totes aquelles coses que no necessites passar per l'aeroport Adolfo Suárez i pots anar directament volant de Schiphol o directament a Heathrow, per tant, projectar-se al món sense condicionaments ho estem fent bastant bé. En l'àmbit econòmic, jo he fet un disclosure que diuen un plet de descàrrec en el zero. Tenim presència a Europa i aquest és un sine qua non que s'ha de mantenir. I, per tant, el que hem de fer és alleugerir que el malament que es porta a Europa en nosaltres no ens generi aquesta reacció d'allò pues, que se'n vagin a pastar fang, perquè en realitat tard o d'hora jo estic convençut que ens reconeixerien. Tal és la potència, almenys en el món econòmic i de recerca i universitats que té Catalunya. Gràcies, senyora González, endavant. Bé, òbviament jo tampoc he llegit el llibre, encara que no en dubto del seu interès. I a més vull felicitar el senyor López Casasnovas i el senyor Requejo perquè m'agraden molt les seves explicacions, ho dic amb sinceritat, he après, jo soc persona de ciències, m'agraden molt. D'altra banda, vostès han parlat de minories, sobretot quan les explicacions interessants de política, i penso que potser valdria la pena fer una reflexió, perquè resulta que si volem un país millor, si volem un país seriós, que vostès no en dubten de la capacitat que en tenim, jo voldria que també penséssim, i les dones? Escolti, no n'hi ha cap en aquest llibre. No n'hi ha cap a la taula. No ho dic amb sentit crític, ho dic reflexionin. Reflexionin perquè el país té, jo diria, una minoria en el sentit no demogràfic, perquè no ho és, sinó en el sentit de potencialitat. Passa alguna cosa, potser? Potser hauríem de mirar els països nord enllà, perquè jo crec que algun en trobarien que podria fer també aportacions importants i, per tant, ajudaria a que el país sigui tan excel·lent com tots desitgem en aquests moments. Moltes gràcies. Aquesta és una de les mancances del llibre. Jo en el pròleg dic que no hem tractat aspectes d'agricultura i alguns altres perquè no hi cabien, però efectivament tots els autors són homes. I això no reflecteix ni la població, la demografia, no? Perquè està clarament esbiaixada cap a les dones, com tots sabem, ni la capacitat d'opinar a partir de la seva expertesa sobre camps diferents sobre el país. Senzillament, no sé si és una excusa o no, però de la mateixa manera que hem corregut molt per repartir, per buscar autors i perquè el llibre havia d'estar, el llibre físicament ha estat aquí ahir, és a dir, que fins ahir no el teníem, no? I s'ha escapat alguna errada que veuran fàcilment. Doncs de la mateixa manera que hem corregut molt per això, doncs potser no ens hem parat a reflexionar, fem, si no paritària, que es podia haver fet tranquil·lament, que hi hagi alguna representació femenina. Pensàvem senzillament en els àmbits i en quins membres de l'Institut, que també té membres del sexe femení, naturalment, ho podríem fer. En aquest sentit, com que penso que vaig ser jo el que vaig decidir o vaig suggerir als autors, entono la meva culpa i espero que per un futur immediat, quan fem un llibre, si el fem sobre Catalunya i present, això quedarà corregit. Alguna altra intervenció? Doncs em permetran que acabi amb una lectura breu. Si els
si les aportacions, ja he dit abans, són breus, ho veuran ràpidament, doncs encara és més breu el destil·lat que el senyor Ferran Requejo ha fet de tot el llibre que jo voldria llegir, i després faré una postil·la final. En part s'ha dit, però m'agrada tal com ha fet el senyor Requejo aquest resum del llibre, i per això els hi volia presentar. El present document mostra alguns dels principals valors, objectius i característiques que, segons els seus autors, tots membres de l'Institut, hauria de tenir Catalunya en el futur immediat. La perspectiva transversal subjacent és la de viure en un país modern i en una democràcia avançada, assimilable als estats més capdavanters d'Europa i del món en termes de drets i llibertats, equitat, desenvolupament, benestar, cultura, recerca, cohesió i eficiència. Entre els valors i objectius recollits en els àmbits analitzats destaquen uns sistemes d'infraestructures físiques i tecnològiques que permetin una política econòmica pròpia i un desenvolupament sostenible en un món globalitzat. Un model de benestar que combini eficiència i equitat i promocioni la igualtat d'oportunitats als ciutadans i una societat cohesionada com la dels millors estats europeus. Un sistema de drets i llibertats, institucions i de processos de presa de decisions col·lectives propi d'una democràcia avançada adaptada al context del segle XXI. Un augment quantitatiu i qualitatiu del nivell cultural del país integrat amb la seva diversitat interna. Un sistema de salut eficient i equitatiu capaç de respondre als principals reptes tant a escala interna com internacional. Una atenció preferent a les polítiques d'igualtat de gènere. Una política integradora de la diversitat lingüística que alhora promocioni les llengües històriques del país. Un sistema educatiu que relacioni els diversos nivells d'ensenyament i les activitats d'esplai i de socialització ciutadana. Un sistema universitari de recerca i innovació competitiu a nivell internacional i capdavanter en camps específics, i el desenvolupament d'un medi ambient de qualitat en els diversos àmbits i sectors implicats que optimitzi els objectius ecològics i les polítiques energètiques. L'eficiència en la implementació d'aquests valors requereix que Catalunya disposi de plena capacitat de decisió política i d'uns recursos econòmics suficients en el context d'una democràcia avançada i d'una economia social de mercat. Idealment, això suposa comptar amb un estat independent dins de la Unió Europea. En qualsevol cas, implica comptar amb un estat de dret i un autogovern de qualitat que dotin a les institucions del país de plena capacitat de decisió en els principals àmbits econòmics, socials, culturals, de recerca, de benestar, de gènere, etc. I tant a nivell intern com a nivell europeu i internacional. Es tracta d'una realitat política i constitucional situada molt més enllà de l'actual model de l'Estat de les autonomies espanyol, davant del qual bona part de la ciutadania de Catalunya ha vingut expressant en els darrers anys una clara decepció i el seu radical desacord. Una realitat nacional diferenciada com Catalunya en un context internacional creixentment globalitzat necessita plens instruments democràtics pel seu desenvolupament. En definitiva, les anàlisis d'aquesta obra col·lectiva defensen l'establiment d'una democràcia de qualitat ètica i funcional oberta al món a partir de les particularitats específiques de la societat catalana. Fins aquí aquest resum i la meva postil·la final, que complementaria allò que jo deia al començament. No sabem quin ressò tindrà aquesta aportació que volem fer amb la millor de les voluntats perquè els nostres polítics, els nostres ciutadans ho puguin llegir i, si ho creuen adient, doncs es creguin i posin en pràctica alguns dels suggeriments. Però que puguin ser adients per la governança del país en el futur. Però no fa pas masses mesos vàrem tenir en aquesta mateixa sala la celebració dels 40 anys de Congrés de Cultura Catalana i els diferents intervinents, dos dels diferents intervinents, van manifestar dues visions molt contraposades. Una que deia tot el que va fer el Congrés de Cultura Catalana, tot el material que va generar, tots els documents, van servir perquè després el govern en democràcia, els governs de la democràcia, en fessin cas i seguissin les línies que s'havien traçat en aquell congrés. Això ho deia un intervinent i un altre deia, doncs no, tot allò que va treballar moltíssima gent en tots els àmbits diferents no va ser tingut en compte pràcticament per cap dels governs que van venir després. Bé,
semblat que era oportú dir això perquè de vegades l'esforç que s'ha posat, no aquí només, sinó amb documents que ha fet l'Institut i que ha fet moltes altres entitats, amb la millor de les voluntats i per part d'experts, doncs després cal que això, si alguna cosa de valor tenen, sigui d'aplicació per part de qui ho ha d'aplicar. És amb aquest desig que ho hem fet, però no tenim cap garantia que això sigui així. Esperem que entre tots puguem, aquest i altres documents vàlids, que puguin ser tinguts en compte pels governs a partir del dia 2 d'octubre. Moltes gràcies a tots per seguir, moltes gràcies per la seva participació i sobretot als autors que han permès fer aquest llibret. Gràcies.